Des del Circuit de Barcelona-Catalunya plantegem un repte en un dels nostres productes estrelles, que és l'abonament de temporada, als quals els usuaris es poden abonar a tot el que és el calendari esportiu del circuit amb una quota anual. És un producte que té més de 30 anys d'història i el que volem replantejar és a tots els participants del programa és que ens plantegin com podríem donar-li una visió més innovadora, més disruptiva del que hem fet aquests 30 anys, amb la voluntat de seguir creixent, de seguir apropant-nos als usuaris que poden veure's atrets per aquest tipus de producte i al final com podem oferir un millor servei de cara a aquest conjunt d'usuaris.